Fèiem el foc al matí i quan te llevaves encara hi havia foc. Deixaven, no es tenia poc com ara, unes grans soques grosses i cremava tota la nit. Quan feia aquests frescs, com aquests dies, enceníem un braser, però no ens agradava el braser. A vegades feia caparra. Jo sé que el foc a terra no parava, eh?